La sentència de l'Audiència Nacional pel cas del setge del 15 de juny de 2011 que absol els acusats. El recurs té el rebuig d'Iniciativa per Catalunya Verds i la CUP, l'abstenció d'Esquerra Republicana i el suport de Convergència i Unió, Partit Popular, Ciutadans i el PSC, que són els últims que s'han incorporat. De seguida ens ho explica en Pere Martí en directe des del Parlament. A part del recurs de la mesa del govern, n'hi haurà dos més, de la mesa del Parlament, perdó, n'hi haurà dos més, el del govern i el de la Fiscalia. No hi ha un ànim, no hi ha sigut mai per part de les institucions catalanes de caràcter venjatiu, però sí que hi ha coses que nosaltres volem donar un missatge de dir, escolta, hi ha coses que no haurien de passar, que no poden passar i que no estem disposats que passin. Nos parecieron y nos siguen pareciendo unos hechos realmente muy graves que afectan a la soberanía democrática de un Parlamento y, por lo tanto, con todo el respeto para la decisión, nosotros vamos a formular el recurso de casación para que sea la Sala Segunda del Tribunal Supremo la que debata y, en su caso, decida quién tiene la razón jurídica siempre en la presentación de esta cuestión penal que a mí personalmente como fiscal general del Estado me parece grave i me preocupa. Bé, doncs per parlar d'aquesta sentència s'acompanya Jaume Asens, que és advocat de la defensa dels acusats pel setge al Parlament. Molt bon dia, què tal, com estem? Bon dia. Lògicament vostè està encantat amb aquesta sentència. Sí, estem satisfets. Esteu satisfets. Creiem que posen les coses al seu lloc. Vostè creu que posa les coses al seu lloc, però en canvi no ha agradat gens a les principals institucions. De fet, consideren que respon més a arguments polítics que no pas a arguments jurídics, a arguments judicials. En molts casos, jo crec que aquestes declaracions responen a persones que no s'han llegit la sentència, i amb tots els respectes, perquè hi ha una fonamentació jurídica molt extensa, és una sentència de 160 pàgines, on s'aplica la doctrina del Tribunal d'Estrasburg, i això és estrany, perquè la majoria dels jutges espanyols no tenen coneixement d'aquesta doctrina, i estan acostumats a jutges poc garantistes, que no argumenten bé, i per això ens crida tant l'atenció d'aquesta sentència, però a mi em sembla que és una reacció per intentar eludir les responsabilitats que es deriven de la sentència. I una cosa són algunes afirmacions que es fan a la sentència, i l'altra és l'acervo probatori, que es diu, les proves que s'aporten. Hi ha una forta crítica a com han treballat els Mossos d'Esquadra en aquest cas, perquè és obvi que es van produir excessos aquell dia, però el problema és que no s'han portat els autors d'aquells excessos davant de la banqueta dels acusats. I clar, sembla que hi ha com un clam popular que els condemnin, i diuen, escolti, però primer haurem de provar que aquestes persones estaven allà, i el que diuen els jutges és que no hi ha ni aquesta prova, no consta la prova, perquè no els van detenir in situ. O sigui, es va partir a partir d'unes imatges on els policies deien aquesta persona s'assembla a aquest que tenim als nostres fitxers policials, i també hi ha una crítica a com funcionen els fitxers policials dels Mossos d'Esquadra. Totes aquestes coses han passat per alt, i ens hem fixat, hem posat el focus només en algunes consideracions que es fan en referència precisament a aquesta doctrina del Tribunal d'Estrasburg, que segurament molta gent no coneix, la doctrina del foro públic, de les llibertats preferents, que són doctrines que s'apliquen als Estats Units, i a Wisconsin, per exemple, que també va haver un setge al Parlament de Wisconsin, o altres llocs, per exemple, els setges que es van produir a Grècia, els setges que es van produir a Islàndia. No era una acció, diguem-ne, jo no estic defensant... No, deia, deixi'm explicar que el ponent és Ramon Sáez Valcárcel. Amb un prestigi internacional indiscutible. De fet, el diari El Mundo destaca que aquest magistrat va ser membre del Consell General del Poder Judicial a proposta d'Esquerra Unida. No sé si agafem aquest detall i potser i l'ampliem el possible tarannà ideològic del jutge, podríem entendre potser algunes de les consideracions d'aquesta sentència. És que estan acostumats a jutges que fan un paper de comparsa amb el poder executiu, i a més per una qüestió molt senzilla, no només per qüestions ideològiques, perquè la majoria de casta judicial espanyola està vinculada al Partit Popular. El propi instructor d'aquest cas, l'Eloi Velazco, era conseller de Justícia en el Partit Popular a València. I si vols prosperar en el poder judicial, has d'estar vinculat a un dels dos grans partits. Llavors, és veritat que és estrany quan et trobes un jutge que pot, diguem-ne, ser lo suficientment valent per no caure davant les pressions, perquè aquest tipus de jutges, hi ha alguns altres, òbviament, estan molt pressionats per la caverna mediàtica de Madrid i per la classe política en general. Jo crec que ha sigut una sentència valenta que a mi m'ha recordat algunes reaccions al que va passar quan es va absoldre també a les persones que van participar en un escratxe contra la vicepresidenta del govern, la senyora Sara Santa Maria. També es deia que els jutges eren comunistes, i ha passat també amb Berlusconi. Els jutges que han condemnat Berlusconi també diu que són comunistes. O sigui, sembla a vegades que això dels drets humans, de les garanties, són com quincalles molt vistoses però molt inútils, que resulten molestes, com uns lligams molestos que no estem disposats a assumir les conseqüències del que és un estat democràtic on hi ha certes proves que si s'obtenen irregularment no es poden utilitzar. No es pot utilitzar unes confessions sota tortura. I això hi ha gent que li molesta. Pensa que no hauria de ser així. Els
els partits realment esperaven un càstig exemplar, Pilar, sinó que de moment no ha arribat. No sé si serviran d'alguna cosa els recursos o no, perquè, clar, és pràcticament impossible que el Tribunal Suprem, diguéssim, tombi la sentència perquè respon justament a fets provats. A no ser que apareixin noves proves. És gairebé impossible. Per això jo crec que és una reacció més de cara a la galeria, la de recórrer, que no una decisió en base jurídica. Ara comentarem punts controvertits de la sentència, però obro la paraula a Pilar Rahola. A veure, escoltant el Jaume, dono la impressió que si criticam la sentència som, primer, ignorants, segon, amics de la casta, tercer, lectors de la caverna i no sé què més. Potser hi ha la possibilitat de ser crítics amb la sentència perquè un té opinió pròpia. Sobretot si se llegeix prèviament. Doncs, per tant, em permets, diguem-ne, tots els extractes que com a mínim jo he pogut llegir, que són uns quants i són bastants, em permetran tenir una opinió pròpia. Una prèvia. L'única cosa amb la que jo estic d'acord és, si no s'ha pogut demostrar que els acusats eren els culpables, no poden ser condemnats. Això em sembla impecable. Aquí no tinc res a discutir ni res a dir, perquè si no hi ha una demostració clara de dir, escolti, mira, aquest és el que va fer això, o aquest és el que va violentar, no se'l pot acusar. És a dir, no seríem un estat policial o vés a saber què. I, per tant, jo no sóc capaç de saber si l'absolució, des d'aquest únic punt de vista, és indiscutible. Perquè si a mi em demostra el jutge, i no tinc per què dubtar d'això, que hi ha una incapacitat absoluta de demostrar qui eren els responsables, no poden ser acusats. Per tant, a partir d'aquí, els recursos, si van per aquesta banda, jo em callaré, és a dir, no tinc res a dir, perquè crec que forma part del dret fonamental de les persones no ser acusades allò de manera baldia. Dit això, els comentaris polítics que fa la sentència, l'informe sobre seguretat, perquè dona la impressió que el ponent sap tant que sap com fer un dispositiu de seguretat en una situació conflictiva. I fins i tot gosaria dir, els plantejaments ideològics que hi posa, a mi em sobren en aquesta sentència i m'han semblat escandalosos. Doncs mira, si et sembla, els comentem, Pilar, i així l'espectador situa. Catalunya no serveixen per canviar la sentència, Diu, cuando los cauces de expresión y de acceso al espacio público se encuentran controlados por los medios de comunicación privados, cuando sectores de la sociedad tienen una gran dificultad para hacerse oír o para intervenir en el debate político y social, resulta obligado a admitir cierto exceso en el ejercicio de las libertades de expresión o manifestación si se quiere dotar de un mínimo de eficacia a la protesta y la crítica. Què en penseu d'aquest punt? No sé, realment creieu que els manifestants no van tenir veu als mitjans de comunicació? És aquí on comença a plantejar dubtes aquesta sentència, que és que dona una espècie d'aval a aquestes imatges que per mi jo crec que són intolerants. Com a català, com a persona que se sent representada pel Parlament de Catalunya, a mi em sembla intolerable això. A mi també em sembla intolerable, però no és això el que fa. I no correspon tampoc amb la visió dels periodistes que intentaven informar. El que diu és que la protesta era legítima, que van haver-hi excessos i que aquests excessos s'han de perseguir, que no s'ha aconseguit averiguar quins són els autors d'aquests excessos. I posa l'accent també amb la, diguem-ne, falta de perícia dels Mossos d'Esquadra per no aconseguir averiguar-ho. I el que sí que diu, perquè això llegit amb la seva literalitat, si no es fa en el seu context, pot ser interpretat com esteu fent vosaltres, i és una interpretació possible, que el dret de protesta no només és la crítica educada, sinó també és la crítica que pot molestar, que pot irritar, per exemple, els crits, però no, òbviament no justifica les empentes que hi ha o les escopinades. Això està perseguit, això té un reflex en el Codi Penal. El que diu és que certes molèsties, com els scratches, els piquets, que ell ho compara, formen part intrínseca de la dimensió conflictiva del dret a la protesta, que sempre significa un cert desordre, una certa alteració de l'ordre normal de les coses. El que passa que, clar, un paràgraf, sense el context en el que està, pot donar aquesta sensació. I el que també diu, que és aquesta la doctrina que es va començar a aplicar als Estats Units ja en el 1800, la doctrina del foro público, que diu que tothom té dret a manifestar-se, òbviament, però qui té més, s'ha de protegir més el dret d'aquells que tenen dificultat per fer arribar les seves opinions. Però quina dificultat? Però si ells mateixos deien que la televisió és sinònim de manipulació i tampoc informaven ni opinaven els manifestants, Jaume. L'Església té la COPE. Llavors, l'Església, quan fa convocatòries per fer manifestacions al carrer de Madrid, té tota la legitimitat del món de fer-lo. Però el que ve a dir és, sobretot l'espai públic és per aquells que no tenen possibilitats, no tenen poder a la societat per fer arribar les seves opinions als poders públics. Ahir Josep Cuní va dedicar tota la seva editorial a explicar aquest punt i estava enormement irritat.
ell explicava, i et recomano que escolteu o que escoltem tots, diguem-ne, la seva editorial, que era molt equànime, ell explicava com permanentment, cada vegada que hi va tot aquell procés de protestes que va culminar amb el setge al Parlament, ell va portar els micròfons, va enviar els redactors, va posar la veu, i cada vegada que hi havia un micròfon en alguna de les persones protestant, el que hi havia era declaracions insultants contra el propi mitjà. I no hi va haver manera d'aconseguir, fins i tot hi va haver invitacions formals. És a dir, que també formava part d'una determinada estètica, si més en aquesta casa, perquè aquesta casa ho van viure així. I ho va viure el Cuní, que a més té molt interès en posar micròfon justament a les veus que no en tenen. I no va haver manera, insults, atacs, menyspreus, cada vegada que hi havia algun corresponsal, tenim imatges intentant fer una protesta i se li muntaven un número, televisió de manipulació, tota la història. Per tant, hi ha una part del que diu la sentència que no coordina amb el que va passar realment, perquè l'interès dels mitjans per aquelles protestes va ser permanent, va ser diari, a Catalunya Ràdio, a RAC1, en aquesta casa, a TV3, arreu. Les vam veure permanentment. Deixa'm acabar només. Perquè ocupaven l'espai públic. Si no hagués ocupat l'espai públic, segurament no hagués posat el micro. Per tant, no era veritat que no hi ha... No, però fa falta que ocupi l'espai públic. Però ningú, Jaume, ningú està... Deixa'm acabar, Maria José, deixa'm acabar. Ningú està en contra de que l'espai públic esdevingui l'àgora de protesta. No, la sentència diu alguna cosa més, perquè la sentència el que fa, i a més no oblidem una cosa, i el nom de la protesta era setge al Parlament, que això només ho fan els colpistes. Jo, perdona, però els parlaments són una cosa important. Tu pots anar a manifestar-te, però assaltar el Parlament, assalto al Parlamento, què vols que et digui? Va passar a Madrid també. I no estava bé, Jaume. I no va passar res. I no estava bé perquè els diputats representen a milers de persones. Es va compatibilitzar la protesta d'uns i el dret... Però és el mateix. El dret als diputats a entrar al recinte perquè es van posar unes valles... És la mateixa llibertat d'expressió fer un article o tenir aquest debat que tenim ara que el que va passar al Parlament. Jo no veig equiparable. Hi va haver una quantitat d'actes violents brutals. És a dir, ningú està en contra d'una manifestació davant del Parlament si n'hi ha cada dia. Si cada vegada que vas al Parlament troba gent manifestant-se per tot... Estem parlant d'això, sí? Sí, no, però és que el que va passar aquí no era això. Un moment, perquè em demana pas el Pere Martí des del Parlament, perquè sabeu que la mesa justament del Parlament es reuneix aquest vespre per presentar el recurs a la sentència de l'Audiència Nacional. El recurs té el rebuig d'Iniciativa per Catalunya Verds i la CUP, l'abstenció d'Esquerra Republicana i el suport de Convergència i Unió, PP, Ciutadans i el PSC, que aquests últims, Pere Martí, són els que s'hi han incorporat. Doncs sí, Ruth, tenim novetat i és que el Partit Socialista, finalment, després de llegir-se la sentència, ha decidit donar suport al recurs al Parlament. I els arguments, que no els han volgut explicar davant de càmera, són que la sentència deixa molt mal parat a la institució, la Cambra Catalana, i que, per tant, cal una nova explicació de la justícia que garanteixi la seguretat d'aquesta cambra i alhora garanteixi el dret de manifestació. Com dèiem, de moment els socialistes no s'han volgut posar davant de les càmeres, però sí que ho ha fet és el conseller Interior, Ramon Espadaler, que ha valorat positivament la decisió del PSC. Celebro aquesta decisió que el Partit dels Socialistes, que és una peça important en l'hemicicle del Parlament de Catalunya, s'assumi, perquè estem parlant també d'una defensa del que són les institucions i la institució Parlament de Catalunya, que expressa aquesta pluralitat, i per tant jo també respecto aquells grups que dissenteixen d'aquesta posició. Jo crec que la institució Parlament és bo que també aclareixi i posi per davant la defensa del desenvolupament normal de la feina d'aquesta institució, que passa perquè els diputats puguin accedir amb normalitat, passa perquè es respecti la protesta, però perquè es pugui fer amb normalitat la feina dels diputats i diputades. El conseller d'Interior ha tornat a lamentar la sentència per la inseguretat jurídica que crea i també per els problemes que pot crear davant d'una actuació policial en cas que repeteixin aquests fets. Ha recordat que el que jutjava són uns incidents d'una manifestació i no un dispositiu policial i que, per tant, no té cap sentit que la sentència parli de dispositiu policial i el critiqui. I, sobretot, s'ha mostrat bastant ofès, enfadat, amb Iniciativa per Catalunya, que ha presentat una proposta al Parlament demanant la dimissió de Felip Puig pels fets d'aquell dia. Les iniciatives dels grups polítics com Iniciativa per Catalunya, però no les comparteixo en absolut. Un té la sensació que qualsevol cosa és bona per demanar la reprovació o la dimissió del conseller Puig. Jo això no ho comparteixo en absolut. No ho comparteixo per moltes raons, però la principal és perquè aquell dispositiu va estar dimensionat d'acord amb un fet excepcional.
i per tant aprofitar qualsevol avinentesa, qualsevol pronunciament, qualsevol sentència per dir, escolta, i que dimiteixi el conseller Puig, home, això jo crec que està en el seu dret perfecte de fer-ho, però en qualsevol cas jo manifesto el meu suport més rotund i explícit a aquella actuació policial, tant des de la perspectiva de l'operatiu, que és una perspectiva tècnica, com des de la perspectiva política del qui la va emparar, com era el conseller Puig, des d'aquesta perspectiva. Per tant, ja podem dir que a la reunió de la mesa d'aquest vespre s'aprovarà aquest recurs amb una amplíssima majoria que només trenca Iniciativa la CUP i Esquerra Republicana amb aquesta abstenció. I deixa'm dir, Ruth, un últim apunt, i és que el diputat crític Joan Ignasi Elena acaba de comunicar aquí als passadissos del Parlament que deixa el grup socialista i que es reserva pel mes de setembre si deixa l'escó o continua al Parlament com a membre del grup mixt amb algun altre diputat crític. Moltíssimes gràcies, Pere Martí, deia el Francesc Soler, per capítols. Ens ho estan oferint, això del PSC. Això és el que està als passadissos del Parlament. Pere Martí, no me'l traieu. Però bueno... Pere, digues. Sí, no, dic que és una mica complicat, això del PSC, perquè és una designació per etapes. Efectivament, gràcies, Pere Martí. Majoria amplíssima de la mesa del Parlament per presentar aquest recurs contra la sentència, Jaume. Una aclaració jurídica. Els magistrats es pronuncien sobre el dispositiu perquè formava part de la nostra estratègia de defensa i quan tu planteges una al·legació, el tribunal ha de respondre. Perquè nosaltres dèiem que s'havia provocat el delicte, que és una figura de delicte provocat. I per tant, que el dispositiu era important. A valorar el dispositiu, a l'hora de responsabilitzar les persones dels fets, la major o menor responsabilitat tindrà que veure també amb l'actuació dels Mossos d'Esquadra. Mira, diu, avui he trencat un vidre del cotxe. Serà culpa dels Mossos d'Esquadra, diu l'Enric? Però és que jo escuchando... Perquè diu la sentència sobre aquesta qüestió, sobre la crítica que fa el dispositiu policial, que hi va haver aquell dia, diu que els Mossos no van organitzar un perímetre de seguretat que fes compatible la protesta amb la llibertat dels diputats d'entrar al Parlament. No, Ruth, és que estava llegint això. A on arribem? Com queda la forma que té inconvenient? No van ni dissoldre. Per què no van dissoldre? Per què no van carregar contra aquesta gent? Bueno, perquè devien creure que no havien de dissoldre. És que, a veure, ni tu ni jo ni el jutge som experts en seguretat. I com que no hi va haver cap situació estranya per part dels Mossos, per una vegada potser van fer les coses correctament. El que no pots és carregar sobre la policia. Igual que no pots carregar sobre el Parlament. Perdona un momento. Infalible no ho és, la prova és la quantitat d'escàndols que han tingut. A ver, a mí me ha sorprendido mucho, sinceramente, me ha sorprendido mucho como jurista que digas lo que has dicho. Yo me lo he apuntado, que los jueces son normalmente comparsas del Poder Ejecutivo. És la meva impressió, sí. Bueno, pues yo te voy a decir una cosa. A mí la sentencia, así que cuando tú no has entrado, que no estabas aquí todavía en el plató, yo le he comentado a él que no sabemos y que todo el valor probatorio no ha sido suficiente para probar, llegar a probar que ha habido un ilícito y se ha cometido, con lo cual yo respeto totalmente la sentencia del juez. Yo esta sentencia sí que la veo una sentencia totalmente política y una sentencia con unas connotaciones de un juez que ha entrado en temas que no le competían. Són temes que hem plantejat nosaltres, les ha de resoldre. Una cosa és que a vostè no li agradi com el resol i que a vostè li sembli que no té res a veure una cosa amb l'altra. Exactamente, porque tú has dicho, bueno, a nosotros nos han contestado que los Mossos a nosaltres els fiscals contesta tothom. Tothom que planteja una qüestió en el judici la contesta, que és el que ha de fer un jutge. Si es plantegen al·legacions, les responen. Però no, però per què respon? Això és polític. Home, no, el dispositiu policial es va succeir aquell dia. O sea, ¿tú crees que esta sentencia no es una sentencia política? No totes sentències són polítiques. Imaginem-nos per un moment que aquesta sentencia te has dicho que tú que estabas encantado con esta sentencia porque este juez no era un comparsa del Poder Ejecutivo. És que la política està a tot arreu. Tots els jutges, igual que vostè, igual que jo, tenen una ideologia i examinen els fets a partir d'aquesta ideologia. L'important és que s'ha de complir uns estàndards d'argumentació. L'important és argumentar. Perdona, tiene que ser totalmente imparcial el juez. Y prueba de ello es que yo estoy totalmente convencida, a pesar de la sentencia que ha hecho su señoría, estoy totalmente convencida de que no había un ilícito probado y por eso no ha sido una sentencia condenatoria. Pero todo lo demás... Imaginem-nos per un moment que aquest mateix setge al Parlament l'hagués protagonitzat un grupuscle o simpatitzants d'extrema dreta o feixistes. Però si no està aprovat, Francesc, si no està aprovat... No és un mateix que exigeixen més democràcia que els que volen destruir la democràcia, no comparem. Però la sentència...
defensen privilegis il·legítims o promouen l'odi, que no els que defensen drets. No s'entén res. L'esquerra és bona. No, jo no estic dient que sigui bona, dic que no es pot comparar, perquè el que diu la sentència és quines són les intencions de la gent que estava allà, protestant, no els accessos. Però què és això de la sentència? Mira, justifica la sentència, sisplau, és la 3, la postpo 3, nois. Diu, justifica la protesta, tots i els actes de violència que va tenir, perquè aquell dia es votaven els pressupostos i els manifestants preveien retallades que els partits no duien en els seus programes electorals. És a dir, que no havien plantejat ni proposat als seus programes la retallada de despeses socials. Esto no es entrar en un tema político. Esto no es entrar en un tema político. Hombre, por favor. Jo entenc que quan no m'estigui bé alguna de les decisions del Parlament, doncs me'n vaig allà a posar dianes a l'esquena dels diputats. Tapado que no te vean. Vull escoltar l'argument del Jaume. Gràcies. Sobre aquesta qüestió. Els magistrats plantegen la legitimitat de la protesta, no els excessos. Consideren que la protesta era legítima. De fet, ho va fer el fiscal, també. El fiscal, a diferència del jutge instructor, de l'exconseller del PP, considera que tots els que estaven allà... A mi no me senyales quan deies PP. No, pel tema de l'ideologia, perquè estàvem parlant de l'ideologia del jutge. Recordem que hi ha un vot particular de Grande Marlaska. Hi ha un vot particular de Grande Marlaska. L'únic que assenyala és que intenta explicar, perquè està bé saber els motius pels quals la gent fa les coses, no? En això consisteix, diguem-ne, jutjar a una persona. Per poder determinar una responsabilitat, saber quines són les intencions. Llavors, el que diu és que la gent que estava allà estava indignada i explica les raons, les explica, no diu que les justifiqui. Diu que estaven allà indignats perquè aquells pressupostos no anaven en els programes electorals i perquè aquell canvi de les posicions dels partits que van votar aquells pressupostos tenia que veure precisament amb la supeditació a interessos de mercat, que és el que diem que els parlaments Pero en esto tiene razón. Es como cuando estuvieron en Plaza Catalunya. Però no puedes insultar, escupir... Sisplau, Pilar. No, dic, a partir d'ara, cada vegada que hi hagi una sentència en la qual hi hagi actes de violència, que el ponent interpreti com ell vulgui... Els actes de violència no. No, però això són rebutjables. No hi ha hagut ningú, cap partit polític del Parlament que hagi posat en discussió el dret a la manifestació. Si el que s'ha jutjat no és això, el que s'ha jutjat és la brutalitat amb la qual es planteja un setge al Parlament amb el que després se'n deriva. Es una justificación, Pilar, es una justificación del juez al hacer esta sentencia, ja està. Que és el representant democràtic. Escolta'm, jo ho he dit abans i no ho he dit per dir-ho. Els únics que consideren menyspreable un Parlament són els colpistes. No hi pot haver ningú que en nom de la democràcia menysprei un Parlament. T'agradarà poc o molt la seva configuració, però és la representació democràtica del poble. Cada diputat representa milers de vots i, per tant, això mereix una dignitat. I quan la gent jove que es planteja una manifestació davant del Parlament en té tot el dret, perquè tothom que tingui causes ha d'anar a la seu del poble a debatre. Jo estic a favor que es vagin davant del Congrés de Diputats, que vagin al Parlament i fins i tot que vagin a fer un escarni a un polític en un moment determinat. A casa seva ho veig més complicat. Però que vagi a una universitat i algú vagi a protestar, forma part del càrrec. M'has dit d'acord? Ara, això no va tenir res a veure. Això va ser actes de violència que justifica excessivament, de manera política, para justificarse, Pilar, para justificarse. Jo crec que hi ha molta gent que pensa... Jo crec que hi ha molta gent que pensa que el poder avui en dia ja no està en els parlaments, que els parlaments són superflus i són caixes de... Bueno, ya está. Pues entonces, carguémonos el Estado, carguémonos la Constitución, carguémonos todo. Hombre, no, carguémonos todo. No podem criticar els parlaments. Que fa el jutge, claro que sí. Hi ha molta gent que pensa que el poder està en un altre lloc, està en els mercats, està precisament el que va passar amb la Constitució, que es va reformar de forma express, o sigui, hi ha una sensació generalitzada que les institucions estan segrestades i estan al servei d'unes minories oligàrquiques i no al servei de les majories. I això és una crítica legítima, que no la podeu compartir. Vosaltres us sembla perfecte que els funciona molt bé les seus parlamentàries. Però és el que estic dient, que no es funcionen bé els parlaments, que no tenen sobirania, que a part d'una sobirania que haurien de tenir, que no manen. Jo el que dic és que no manen els diputats, van allà i ens fan creure que manen, i ells no manen. Doncs que mani el carrer, que mani el que cridi més, que mani el que violenti més. No crideu, sisplau. No, saps quina conclusió es pot treure de tot plegat? I és el que deia també Josep en la seva editorial, que clar, l'aval que segons alguns moviments socials d'alguna manera creuran tenir després per protestar amb més virulència, no? Deia ella ahir que cautela. És que és el mateix un article que posar una diana. Esto sí que te crea indefensión, Jaume. Per què necessitava ficar-se
llança en aquest baral al jutge. És a dir, jo crec que tenia una... I a més vau ser molt intel·ligents els advocats. Hi havia una causa molt clara que era no hi havia una identificació dels culpables. I això és molt clar. Això és que no ho pot discutir ningú. Per què s'ha fotut en aquest baral? Perquè el que ara li està donant un aval a que aquesta mena de moviments acabin en situacions violentes. Si l'única cosa que es discuteix és la violència... El que diu el jutge és que no es pot recórrer de forma desproporcionada a la via penal per resoldre conflictes que són polítics i socials, i que si hi ha excessos que es jutgin, però que els autors no els hem trobat. I l'altre, hi ha un cert marge que s'ha de tolerar. O sea, que si hubieran sido localizados estos señores no hubieran sido condenados. La persona que li fa la guixada, aquesta persona és identificada i és condemnada, però és condemnada per una broma. Condemnada a 4 dies de localització permanent, és simbòlica, Jaume. Quin altre delicte creieu que comès? És que clar, parlem en termes jurídics. És una guixada. No crec que ningú plantegés que cap d'aquests xicots anés a la presó. Sincerament, almenys no és el meu cas. La Generalitat i la Fiscalia, la Generalitat i el Parlament. 6 anys de presó demanaven per aquests nois. L'ànima d'ara. Però en canvi sí que a mi em sembla que havia d'haver una sentència que, fins i tot en el cas que els absolgués perquè no hi havia hagut demostració de qui eren els responsables, sí que devia haver un cert càstig, ni que fos verbal, de dir aquestes pràctiques no es poden tolerar. I el que hi ha hagut és un manifest ideològic. La sentència diu que els Mossos, com dèiem, no van organitzar aquest perímetre de seguretat que fes compatible la protesta amb la llibertat dels diputats d'entrar al Parlament. És un punt que comparteix un dels agredits aquell dia, el llavors diputat de Solidaritat per la Independència, Alfons López Tena. Jo hi era allà. És que no va haver-ne cap mena de dispositiu de seguretat muntat. La gent té dret a manifestar-se perquè consideri oportú. L'obligació de l'autoritat pública, i en aquest cas de la Conselleria de l'Interior, és fer el dispositiu de seguretat que assegureix que els diputats, no els 30 que se'n va portar en helicòpter, 30, sinó els 135, poguéssim arribar al Parlament, cosa que no van fer. Bé, López Tena només va criticar la manca de seguretat que van tenir els diputats. Ara bé, considera que en cap cas els manifestants van actuar amb violència. Un flac favor, igual que el d'alguns testimonis, quan van testificar a l'Audiència Nacional traient-li ferro, sincerament. Avui m'explicava justament un periodista d'aquesta casa que amb els seus propis ulls va veure com atacaven el senyor López Tena. Es van tirar objectes, hi va haver problemes, hi va haver diputats que van tenir por diputats d'esquerres. Insisteixo, si el senyor López Tena això mateix li hagués fet un manifestant unionista o espanyolista... A mi el del López Tena m'ha semblat un populisme barato i absolutament, en fi, fora de... Però en qualsevol cas, jo crec que tots ens haguéssim fet un favor si això hagués tingut el mateix recorregut sense la càrrega ideològica. El problema el tenim amb la càrrega ideològica. Esto no puedes evitarlo porque, claro, es lo que dice él... Son sentencias de Estrasburg. Pero esto no es verdad. Pero es que no tienes razón. Una cosa es que esté aplicando una doctrina para juzgar a una persona que, te vuelvo a repetir, no ha visto que haya cometido un ilícito, me parece bien, y otra cosa es la apología que hace de esta sentencia diciendo que no ha habido absolutamente nada... No diu això, diu que s'han comès uns excessos i uns delictes. Yo me la he leído, Perdona. Si hubieran habido pruebas para que se hubieran condenado, tampoco los hubiera condenado. Ah, no? ¿Por qué? ¿Por qué? Yo pregunto. Pregunto. Bueno, ha afirmat. No, tampoco los hubiera condenado. No, pregunto, según tu teoria, ¿no? Porque total, al fin y al cabo... No, si haguessin hagut proves, hauria pogut fer una sentència condenatòria. Segurament no seria la que a molts els agradaria, de 6 anys de presó. No, claro, és que tampoc està recogida en el Código Penal. La de pintada, jo sincerament penso que el que diu també la jurisprudència d'Estrasburg és que la crítica als poders públics i als funcionaris públics que tenen una representació pública ha de ser més àmplia que qualsevol particular, això amb el dret a l'honor, de l'imatge i també el dret a la protesta. No és el mateix la crítica dirigida a un particular que a un representant tan públic i que hi ha una certa, diguem-ne, un cert, diguem-ne, control incisiu dels ciutadans, de l'opinió pública que s'han de suportar. Crec que tots els electes del nostre país estan acostumats a les manifestacions, a les escridassades, a qualsevol acte. Ara, això jo crec que és passar-se la ratlla. Estem en un moment molt sensible del debat, en el qual hi ha elements que jo crec que es posen damunt de la taula, que tens raó, però anem molt en compte de no trepitjar segons quines fronteres. Ara que hi ha una ofensiva contra els drets civils per part del Ministeri, que és clar, que és, des del meu punt de vista, en tot cas, tots els drets civils, incloent, no cal dir, els drets de manifestació, i que és un moment molt delicat, la defensa del carrer com a veu de sectors alternatius o sectors de protesta que no tenen altres veus, o de qui vulgui,
S'ha de fer amb molta intel·ligència i s'ha de fer amb molta sensibilitat. A mi, el que m'ha molestat de la sentència és que a mi em sembla que ha trepitjat tots els ulls de poll. I aleshores hi ha una diferència entre dir jo tinc la veu del carrer o vull tenir la veu al carrer i dir al carrer ho puc fer tot. Aquesta diferència és molt subtil. I a més, abans deies, l'extrema dreta està clara que és perversa i no és comparable amb gent que vol més democràcia. Home, hi ha hagut extremes esquerres que democràcia no n'han volgut cap. Ens han portat a dictadures també terribles. Jo no sóc dels que pensen que tota l'extrema esquerra és bona. No, no. Hi ha una extrema esquerra i una esquerra que està carregada de raons i ha format part de les llibertats i n'hi ha una que no. I en determinats moments hem vist actes de violències que tenen a veure amb plantejaments totalitaris encara que siguin d'esquerres. I per tant, i no hi podem jugar a favor, perquè aleshores és la llei de la jungla. Jo, Pilar, estic d'acord, però crec que això s'ha de diferenciar, ho dic perquè jo he sentit gent que no ho diferencia. La gent que estava allà, que no estava per caprici, una cosa són els accessos, deixem de banda els accessos. La gent que va sortir a protestar, que no estava per caprici ni per exercir, diguem-ne, cap privilegi legítim, sinó perquè pensava que s'estaven vulnerant els seus drets i reclamava que es garantissin els seus drets. No és el mateix això, que a més drets universables per tothom. No és el mateix això no, però no és el mateix això que la gent que fa apologia al racisme, que la gent de Blanquerna, jo ahir estava en un programa de televisió que em deia no, això és com els de Blanquerna. I dic, home, no és el mateix. Els que volen menys drets pels ciutadans, els que volen, no, diguem-ne, vull dir que em semblen aquestes analogies incorrectes. Jaume Sens, advocat de la majoria dels absolts? No, la majoria no, d'uns quants. D'uns quants, de quants? De 5. De 5 d'ells. És una sentència que portarà cua. Els partits esperaven un càstig exemplar que de moment no ha arribat. Deien que si no hi ha noves proves, segurament aquests recursos es tombaran i no arribaran enlloc. Recursos de Parlament, de Govern i de Fiscalia. Amb aquesta idea es fan amb els recursos públics, i a més amb gabinets jurídics privats, que això també és una altra qüestió. Però si aquest escarni i tot el que va passar al Parlament arriba a passar davant de l'Audiència Nacional, no tindríem aquesta sentència. I es va arxivar, que és la Rodea del Congreso, però és que no va passar el mateix. No hi va haver actes de violència. El Santiago Pedraz va fer un arxiu que també li van dir que era un pijo anarca o no sé què. No, però no té res a veure la sentència del Pedraz, que la recordo, i el Rodea del Congreso amb el que va passar al Parlament. No, perquè va haver un dispositiu policial determinat. Bé, Jaume Sens, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres per l'amabilitat. Espero que t'hagi sentit còmode. Hem parlat tots alhora i no s'entenen. Demanaven des de realització que, sisplau, una on. Gràcies, Jaume. Que vagi bé. A vosaltres.